Molt bona nit i benvinguts a un nou directe improvisat on parlarem d'escuts de futbol amb Emma. Bàsicament jo he començat fent un tuit avui que deia: per mi el nou escut de la Juventus és la canya, el logo perfecte, aquest em deixa més fred perquè es podia simplificar però sense perdre el daurat. Quin era aquest escut nou? Doncs el de l'Inter que l'han simplificat i l'han modernitzat, tot i que ja era bastant modern i bastant simplificat, però li han tret el daurat i han deixat aquí doncs, aquest Internazionale de Milano, la I, la M, en blanc, blau i negre, perd el daurat. I hi ha gent molt ofesa que destrozo le han hecho a uno de los escudos más bonitos que existien, però almenys no han fet com amb el de la Juventus. I aquí jo he dit, el de la Juventus és collonut. Per mi ho és, i he anat parlant de per què el de la Juventus és collonut, per què el del Barça que va proposar la Junta de Bartomeu era collonut, encara que la Junta fos una puta merda, també podia fer coses bones com contractar uns bons dissenyadors. I doncs hem estat parlant d'això, ha sorgit una mica de debat, i a partir d'aquí doncs, m'he preguntat, escolta, per què no us pregunto quin és el vostre escut preferit? I m'heu anat dient escuts i jo els he anat comentant. Aquí hem comentat també el de l'Ajax, li he posat un 8,75 de 10 perquè era el primer i no volia començar amb un excel·lent, però veient tot el que hem vist, un nou se'l mereix. La millora és al·lucinant, o sigui, com passes d'aquest soldat que realment és un gravat, un guerrer que és l'Ajax, que el van fer el 28 per les Olimpiades que van fer allà, i van dir, hòstia, potser això no s'acaba de veure bé, que aquí teníem la samarreta del Cruyff, i dius, hòstia, no es veu bé. Doncs anem a fer una cosa més moderna, i realment funciona molt bé tant si fas tot el contorn en blanc, com en aquesta samarreta del Suárez, o aquesta més moderna, amb el nostre Mohamed Kudus, quan juga amb l'Ajax, que és el nostre millor jugador, que el que fan és fer el negatiu en blanc sobre el fons vermell, i també queda bé. Després també hem comentat una altra vegada els del Barça, perquè per aquí em deien que el seu preferit era el primer escut del Barça, i jo dic, home, el primer escut del Barça és un escut de la ciutat de Barcelona raro, i el que sí que jo deia és que el del 1910 em molava bastant, però que els altres em semblaven bastant lletjos i que em costava posar-los més d'un 5. Que jo sigui molt del Barça no vol dir que l'escut del Barça m'hagi de semblar una preciositat. El del 2002 m'agrada molt, però té molts colors, masses, o sigui, realment hi ha un groc i un daurat, un vermell i un grana, molt de negre a tots els marcs. La simplificació que n'havien fet actual amb només un groc daurat i un vermell grana i traient gran part del negre era brutal, era molt bona, i a més sense les lletres, que aquí ho veieu. La gent deia que treure les lletres era perillós perquè podia recordar a quan el feixisme van canviar-los, en lloc de Futbol Club Barcelona van posar Club de Futbol Barcelona. Collons, si no hi ha lletres aquest problema no el tens. I a més, que avui en dia el Barça es coneix com a Barça, no es coneix com a FCB, que també ho és el Bayern, i a més, quan tu mires un partit de futbol hi posa Bar a dalt, saps? Per tant, podem prescindir d'aquestes lletres. L'escut és igualment representatiu, que a més avui en dia, que això ho he estat discutint també amb una persona, els escuts, els equips de futbol són marques, i encara que tu em diguis que no t'agrada el futbol modern i que no vols que siguin marques, ho són, i tu has de poder mostrar-te al món amb la marca que ets, i que quan treballes en pantalla els colors RGB doncs funcionen d'una manera i després en imprès CMYK una altra, i si tens dos grocs, dos vermells, és impossible. I a més, hòstia, és que tan negre, tan tot, tan petit, és que no es veu bé. Llavors, simplificar-ho, que sigui un logo brutal, que funciona com a escut en una samarreta o en un paper, és que és genial, és el que s'ha de fer, i és el que estan fent la Juventus tot plegat. Llavors, bona nit Catalunya, per cert, Lleònia, bona nit. Aquesta opinió jo la tinc com a persona que li agraden molt els escuts de futbol i com a persona que li agrada molt el disseny directament, perquè no sé si ho sabeu, però jo abans d'estudiar filologia catalana jo vaig estudiar uns anys disseny perquè era una altra cosa que m'agradava molt. Jo havia sigut un nen que sempre havia dibuixat i pintat moltíssim i jugat moltíssim, eren les dues coses que més havia fet. I vaig voler fer disseny perquè jo sabia que tard o d'hora faria filologia catalana i seria la meva segona carrera. Però també volia explotar aquesta altra part perquè ja feia uns anys que havia deixat més el tema de la pintura, bueno, uns anys, realment, perquè segon de batxillerat va ser un any on ho vaig deixar, però jo sempre havia fet molts cursos de dibuix naturalístic, dibuix científic, que és d'aquest de no sortir de la línia, i doncs dibuixar escarbats, plantes, totes aquestes coses, dibuix científic, saps, d'animals i vegetació, que em molava molt, m'agradava molt, i amb aquarel·la, tinta xina, tot això.
i després sí que també feia pintura més artística i era molt més fauvista, que a mi m'agrada molt Henri Matisse. Llavors, dins de tot això també hi havia el meu gust per la tipografia i tot el que és dins del disseny gràfic, el món editorial, que està molt relacionat al fons amb la llengua, no? Llavors eren aquestes coses que m'agraden i vaig voler fer disseny i realment m'ho passo molt bé jo quan vaig pel carrer mirant rètols i dic, hòstia puta, aquí aquesta tipografia, hòstia puta, aquí aquest no sé què. I en els escuts em passa igual, jo els miro i no és només això m'agrada o això no m'agrada, sí que et puc donar un perquè, et puc donar una explicació i aquí les lletres no d'allò, aquest color no contrasta bé, saps? I mira, crec que és el que em diu per aquí el Lleònia. Els teus arguments són sòlids, ben mirat, no està tan malament aquesta proposta de disseny, veus? Què més m'ho dit per aquí? L'Adrià, ei, vaig anar a la presentació de Suma Branding del que anava a ser el nou escut del Barça i veient tot el procés es van passar la fregada. Van fer una simplificació sense treure sigles que era molt top. Ah, què vols? O sigui, es van emmerdar en treure les sigles i va resultar ser un desastre. A mi no em sembla un desastre. I en Miqui que també diu hola. Què diu el Guillem? El de la Roma del 77 és molt top, més modern que l'actual. Sí, mireu, ara que estàvem aquí comentant tots els escuts que havia comentat, el de la Roma també me l'ha posat molta gent com a escut maco. Aquí tenim el de la Roma. A mi l'actual no m'agrada, li he posat un 7 quan per mi el de la Roma era un 8 o un 9. A mi em flipava, suposo que es veu, no?, amb el ratolí, a mi em flipava aquest, el dels 97-2000, sense contorn. El negre molesta, tio. Per què el necessitava? Saps el contorn que van afegir aquí el 2000? Però després, en canvi, el del 2013-16, que es diu Roma i no AS Roma, m'agrada molt. Aquests dos em semblen molt bons. Ara, aquest és brutalíssim. O sigui, aquest podria ser l'actual, realment. Tenint en compte cap on estan anant tots els dissenys, la simplificació del llop i tot plegat, aquest seria molt top. Però el del 97-2000 o el del 2013-16 m'agrada molt. En canvi, aquí, que perdin el taronja tan maco i tan característic de la Roma per aquesta cosa groga, aquest no m'agrada. Allà em refereixo que l'argumentació era nefasta. Per exemple, també vaig anar a la presentació del nou escut de la Juventus i la justificació és per treure's el barret, t'agradi o no. Jo, la justificació que faig de l'escut de la Juventus, també, aviam, on el tinc? És que tot això ja ho hem parlat. És brutal, o sigui, l'escut de la Juventus ve d'aquí, d'una cosa ultracarregada amb aquest Juventus que no respira, una bona simplificació posterior però amb un marc daurat, groc i que no cal. Aquí treus el marc i et quedes amb aquest negre i una miqueta de groc, però és que aquí és la puta canya aquest disseny. O sigui, tens una J de Juventus que té les ratlles verticals típiques dels escuts de la Juventus, però a més manté la forma de l'escut, si tu t'hi fixes per aquí. D'acord? I és que és perfecte, i funciona això, funciona com a escut, però funciona com a logo. I avui en dia, encara que no ens agradi el futbol modern i no sé què, els equips de futbol estan a xarxes, estan a les samarretes, estan als papers. Llavors, un escut tan carregat no funciona bé en una samarreta. I a més, trencar amb la forma ovalada tan típica d'Itàlia, doncs permetia diferenciar-los. No sé si ens falten molts escuts per comentar. Mira, el de Liverpool és un altre escut, que aquests que parlant que passaven d'escut a logo, que el logo em sembla molt bo, recupera l'ocell original donant-li tota la importància que havia tingut en dècades anteriors, 68-76, i treu aquesta cosa tan barroca que es van inventar aquí als 90s, que ja portaven des del 87 jugant amb aquestes banderoles, amb aquestes cintes, que a més de color groc és infumable, el color aquest cian millora molt, però per mi és molt carregat. Llavors, crec que es van enfadar, que és el que deia per aquí, i no van voler canviar l'escut a tot arreu i, per tant, a xarxes s'ha quedat l'escut de Liverpool original, però a les samarretes sí que han fet servir el logo, que és el que et permet simplificar d'una forma que pots tenir samarretes de tots els colors. Aquí tenen la vermella amb l'escut daurat. També he vist samarretes al Van Dijk on és vermell però amb l'escut blanc. Alisson amb l'escut negre. Pots posar una samarreta també blava on l'escut blau no et molesta. Per què? Perquè el poses negre. Aquest d'aquí m'ha flipat, que aquest no el trobareu a cap tier list. Aquí és el primer 10 que li he donat, l'escut de l'Aris grec. Aris Thessaloniki mola molt. O sigui, la forma aquesta allargadeta, saps? Amb les lletres gregues. Un tio grec, però que a diferència de l'Ajax inicial que hem vist, que era realment un gravat, està ben feta la modernització del traç i darrere la sanefa em mola molt, tio. El mosaic aquest és brutal, aquest escut, la veritat. I també hem comentat el del Catania. Mira, el del Catania tampoc el trobarem en els tier lists que farem ara, per tant també us el comento. Jo, és el que us dic, la meva faceta de dissenyador em fa pensar molt sempre en tot el que és composició, la proporció. M'agrada
tot el que és tema tipografia i tot plegat, i clar, sí que els escuts moderns van molt en una línia. El del Catània és antimodern total, amb una forma original i única, perquè no és una sola forma, tens un escut clàssic amb un elefant a sobre amb una pilota al costat, que també tens escuts com el de la Reial Societat, que tens la pilota i darrere hi ha la bandera aquella. Però això és una altra cosa, és que tens la pilota, l'escut i l'elefant, però és coquíssim. A més, és que aquest elefant que em recorda el Bavar i tal, que és això, no és el millor disseny de la història, però és un disseny tan característic, aquest escut, si el canviessin, sí que segurament patiríem, perquè no sé com ho farien. El del Catània sembla còpia del Barça. No, mira, els que sembla còpia del Barça, tot i que no ho és, on està? Aquest d'aquí, el Club Atlético Talleres, que deia que m'agradava la forma i que barceloneja una mica, aquesta forma així, molt sinuosa, em mola, i només necessita 2 colors, i a més amb l'acrònic aquí de Cat, vull dir, li posava un 8,5 i per l'acrònic li posava el 9, em mola aquest escut. Aquest sí que barceloneja més que el del Catània. El del Catània al final són colors, però el del Barça llavors es copia el del Basilea, m'entens? Suposo que ja n'hem tingut prou de xerrameca, anem a fer tier list, d'acord? Primer tot hem de canviar els noms. Top no em sembla malament, però jo no vull top. El que sí que tinc clar és que aquest és no amb barrufa. Aquest és no amb barrufa. Aquest és... Està bé. Equip de moda carrera. Em compro la samarreta. I aquest d'aquí, Coutinho. Us semblen bé els nivells? Posa números. No, queda bastant clar. Ja te'ls puntuo jo, si no, però... Us sembla bé? Em compro la samarreta, equip de moda carrera, està bé, no em barrufa, Coutinho. Em sembla perfecte, val, jo estic doncs, en sintonia amb en Lleònia. Anem a començar amb els escuts de les lligues espanyoles, perquè crec que aquí arribem fins a tercera divisió, perquè abans he vist... Bueno, hi havia l'Hèrcules, ara hi ha el Racing... Hòstia, això és el Racing de Ferrol, no? Hòstia puta, n'hi ha que no conec. Aquest d'aquí és l'Extremadura, i per mi l'Extremadura, em sap greu, coutinyeja una mica. La forma també barceloneja una mica amb aquestes banyetes aquí, però aquest interior i amb aquest arbre amb bandes blanques pels costats em sembla una mica infumable. Coutinho és molt dolent comparat amb els escuts, però em sembla bé. Gràcies, Guillem Quioto, estic d'acord amb tu. Chigrinsky, hòstia, el proper cop, en el següent en posem un de Chigrinsky, però ara mateix es queda el Coutinho. El del Sevilla està bé, però és molt millorable. Mira, espera, anem a fer un nivell més, a cagar la via. Quin color li toca? Blau. Tot i que per mi els colors van al revés. Chigrinsky. Vale, va. Doncs Chigrinsky. Chigrinsky no l'han fitxat per 160 milions, pobre. També tens raó. Serà més humiliant pel Coutinho si fem així, oi? Tornem a començar, d'acord? Aquí teniu finalment la llista definitiva del tier list. Em compro la samarreta, que seria un 9 o un 10, equip de moda carrera, que és, doncs, 7,5, 8,5, en aquestes notes així màxim. Està bé, que és un notable, doncs, no sé, de 6,5 a 7,5 també. No em barrufa, doncs, normalet, un 6, tal, però aprovat, 5,6, Chigrinsky, doncs, 3,4 i Coutinho, 1,2. Llavors, l'Extremadura molt a baix. El del Sevilla està bé, per què? Perquè és reconocible, m'agrada la forma, entenc que vulguin posar això que és tan important per ells, que em sembla que és la de llonces de la ciutat, i aquí les lletres, i al mig la pilota, però aquesta pilota és molt poc moderna, i això és que té masses elements i masses colors, crec que hi havia fins a 13 colors, que un dia ho vaig comptar, potser ho baixo a nom, però és que de fet m'agrada l'escut, o sigui, està bé, però li falta una modernització per arribar aquí dalt. Això és el del Fuenlabrada. Gràcies, Miki. La forma és el que us dic, és que és completament escut d'armes, o sigui, és molt poc modern, és molt medieval, aquesta cosa així, però ara amb el color groc, aquí tens una cosa que deu semblar una mica un mar. Això verd no era un mar i no sé què, és un camp de futbol amb el que deu semblar el perfil de la ciutat de Fuenlabrada al costat. Club de Fuenlabrada. Això horitzontal, la pilota, la torre, o sigui, coutinyeja una mica. Aquest d'aquí veig que és el del Mèrida. Em molesta moltíssim que hi hagi tan poc marge entre el contorn groc. Espera, visualitza la imatge que es vegi més gran. Em molesta moltíssim això d'aquí. O m'abaixes una mica el Mèrida i que respiri més això, o, hòstia, ho deixes tot en blanc que també respirarà. De moment el deixem a Chigrinsky. El del Getafe, Chigrinskeja o no em barrufa, ara ho mirem. M'agrada molt la idea de l'escut del Getafe, ho he de dir, és veritat, m'agrada molt la idea. La forma em mola.
saps? Perquè tens un cercle, dins tens l'escut i a sobre la pilota. Llavors, respira i tal, està bé la idea. Però els components, si aquesta pilota així, tot i que potser la típica pilota de cuir, com que el Getafe és un club més modern, no hi quedaria bé. Llavors, comprem aquesta pilota, d'acord, t'ho accepto. La tipografia així, senzilleta i allargadeta, i tal, que queda bé, perquè un altre tipus de tipografia aquí realment, si la fots amb serif o qualsevol cosa, és que no és prou flexible per girar. Això d'aquí són avions, no són mosques. Llavors, què són? Avions de què? Dels soldats italians que van anar al Guernica? Saps? O sigui, la connotació militar d'escut del Getafe em perdo una mica, però em fa mala espina. I el cor aquest d'aquí em mata molt, però moltíssim. És un good try, però no em barrufa. De veritat que la idea em sembla bona. El del Nàstic, màxim no em barrufa. És un bon intent també amb les 4 barres, així una mica ondulades, amb una mica de llorer. És un bon intent, és molt personalitzat, saps? Però això no m'acaba, amb aquesta línia negra i tal. Però bueno, i això no arriba a ser llorer, deu ser una flor típica de Tarragona o què? En vermell em vola bastant més, tio. El PNG aquest així, transformat així, queda bé. Em sap greu perdre el groc, però és que em molesta el negre, tio. No us molesta el negre? El negre em tira una mica enrere a mi. Nàstic 8. Jo el deixaria a no em barrufa, És maquíssim el del Nàstic, no em fotis. Vale, doncs us el pujo a no està bé. Està bé. Després, aquest d'aquí, la veritat és que no em sembla dolent, el problema és que soc incapaç de veure l'equip. M'heu dit Badajoz. No em desagrada, la veritat. Dels que hem vist d'aquest estil, de moment està bé. Badajoz no em barrufa. D'acord, doncs el baixo. Però no heu de jutjar els escuts segons si us cau bé el club o segons si us cau malament la ciutat, saps? No ha de funcionar així. Estem intentant jutjar el disseny. En fi, el del Girona, em compro la samarreta. El del Girona em flipa. El del Girona crec que aquí sí que hi hem d'estar tots d'acord, Està molt equilibrat amb el marc aquest negre, després per dins blanc, les línies queden ben posades. Em sembla brutal a mi el del Girona. Pot ser dels pocs equips que porta corona i no es diu Real. És cert, no sé per què llavors. Una barretina per la corona i li dono el 10. Oh, brutal! Si ara fos Marc Lesan i tingués el Photoshop obert, faria un redisseny d'escuts i fotríem aquí el d'això. Això un altre dia. El de l'Hèrcules, està bé. I és el que comentava abans. Aquest blau inicial m'agradava molt. Aquest d'aquí penso, hòstia, aquest disseny m'agrada. Els marges grocs una mica més finets, que aquí potser són massa grans. No hi ha negre, a favor que no hi hagi el negre. Però clar, aquest blau és molt lleig. M'agrada que l'Hèrcules actual recuperi el blau antic. Potser em sobra algun cercle o treure algun negre, però és un bon escut, o sigui, té potencial per arribar a equip de moda carrera, si sortís al FIFA. El del Huesca, de moment, veient-lo un petit, diria està bé, Huesca 6,5, perquè colors del Barça sempre sumen punts, es pot simplificar millor, perquè realment aquí l'SD Huesca, aquest tros que queda per aquí, potser el baixem en un... O sigui, m'agrada la idea, la piloteta, que el contorn de la pilota em sembla que és blau. Un moment que m'apropo ara a veure cabells. Efectivament, el contorn de la pilota és blau. Que això és un punt molt a favor, perquè fins ara la pilota del Barça i tota aquesta gent el contorn el fan en negre. Llavors ja sumes un color més que no cal. Tot i que aquí l'SD Huesca crec que sí que l'han fet en negre. Doncs potser la pilota en blau, l'SD Huesca en blau i aquest trosset d'aquí acaba amb el de fer de color blanc, potser, i l'escut aquest que respiri una mica més per aquí dalt. I m'agradaria més. Saps, aquests 3 retocs i milloraria més. Està bé i no em barrufa a la part alta, perquè ja et dic, a favor lo de la pilota, m'agrada la forma, els colors, però li falla allò. Per què hi ha aquest escut de l'Eivissa aquí, algú ho sap? Ojo, perquè el de l'Alavés m'agraden molt els dos. Aquest d'aquí tenia un encant. I ara la renovació aquesta, molt moderna, molt alemany, o sigui, és molt Hertha de Berlín, és veritat. Però molt ben fet, tio. Realment mantens el que tenia aquest escut, però sí que l'acabes de tancar amb cercle, o sigui, funciona molt més per posar-lo això en una samarreta, a xarxes, perquè aquest d'aquí sí que se't complicava el tema. Llavors, el del nou Alavés em compro la samarreta i l'antic, per mi mínim, era equip de moda carrera. Llavors, jo el deixo, em compro la samarreta, sobretot pel nou, però a mi el vell també em volava bastant. Què més? Ens toca, el de l'Albacete, ho sento molt, perquè segur que algú em dirà que és infumable, però el record que jo en tinc de quan era petit és que el de l'Albacete molava. A mi em mola, tio, perquè tens les torres que deuen ser importants al Albacete, tot i que no són de Castilla-La Manxa, no? Però el ratpenat aquest és molt original, perquè el ratpenat del València o el del no sé, molen, perquè, aviam, que els tenim per aquí, on està?
El del València mola molt també, perquè agafa el contorn negre i t'agafa tot i està molt bé. I el del Llevant una mica el mateix, t'agafa molt, saps? Però el de l'Albacete agafa molt bé l'escut triangular i li dona molta vida, perquè si fos només el trianglet és un puto triangle. Llavors, a mi m'agrada molt el defenso, a més, amb aquest marc vermell per aquí dins, que fa que sigui una mica menys pla, perquè si no també seria només una cosa blanca. L'Albacete Balompié, les lletres aquestes tan allargades sí que podrien criticar-les per un disseny molt actual, però per l'època que és i tot plegat, que quedi així simètric, m'agrada. És un disseny simètric maco. A mi m'agrada, ho sento. Sí, Ulfur, Zozulia, puto nazi i tot el que tu vulguis, I estic completament d'acord, a la merda del feixisme. Però l'escut està bé. D'acord? Insisteixo, no jutgem si ens cau bé la ciutat o l'equip o ens cau com el puto cul tal jugador o el que sigui, o sigui, Zozulia, puta merda, però l'escut mola. Jo crec que és equip de moda carrera mínim, o sigui, li fots una pinzellada més i em compro la samarreta, em mola molt l'escut, completament simètric, molt bé. El del Leganés, ojo, el del Leganés crec que està bé, però per aquí, anem a buscar-lo. El Leganés està bé, però té problemes de colors, hi ha massa colors. Tens un verd, un vermell, un daurat, un blau, un segon blau fent ombra, que això és infumable, el verd aquest aquí també amb un degradat, i després el marc del Leganés també amb ombra. Em falla això. En canvi, aquí, aquest d'aquí em sembla una brutalitat. Em sembla una brutalitat aquest així. Tot blau. Evidentment ara potser queden massa juntes les fulles o no sé què, però té potencial l'escut. Em mola la idea que sigui un triangle perquè és curiós, no tenim gaires escuts triangulars. Fa un moment hem vist el de l'Albacete, que era molt allargat, aquest és equilàter, no? Els tres costats són iguals, té molt de mèrit fer un bon disseny amb això. Club Deportivo Leganés, llavors, el tema de les cintetes aquestes a mi no m'acaba, però sí que permet que l'escut s'aguanti, perquè si no seria molt inestable, o el triangle en punta sense res, només amb el llaurer. Crec que es pot millorar, llavors el deixo per aquí, està bé. El del Llevant m'agrada, equip de moda carrera, i està molt bé fet la forma aquí cap a dins, així molt ben tombat, és molt bo. Llevant, UD, aquí, saps, només blanc i negre, que queden molt bé, la veritat. Aquests dos per mi són 8,5, us ho dic de veritat, Aquest d'aquí a mi em mola molt, equip de moda carrera. L'escut del Llagostera mola molt. Espera, aquí tenim la història dels escuts. Ho veieu, no, el procés? Una pilota enormíssima, horrorosa, amb l'escut minúscul, i aquí ara l'escut ha guanyat protagonisme, han perdut la corona dels collons, han guanyat el llorer així, molt a favor de... brutal, Molt bo, la veritat. Perquè, a més, la costària aquí així en llatí, les 4 barres que no necessiten marge, és color groc que t'ajunta, per tant aquest t'ajunta aquí, el llorer verd sí que sumes un color més, el blau cel sí que sumes un color més, hi ha molts colors, però funciona molt bé l'escut, m'agrada molt. Això és compro la samarreta mínim. I màxim, de fet. I màxim. Em mola molt, la veritat. Això és el del Lleida. No és un mal disseny i millora els anteriors. El deixem amb un bon disseny, està bé. El del Lugo és molt marca de cervesa, però total. I per tant no em desagrada la idea, però no passarà del nom barrufa. Ve pel blau, ve això així, la tipografia aquesta nice, però és molt marca de cervesa, ho veieu, oi que és molt marca de cervesa? Mira, el del Màlaga em mola molt. Em compro la samarreta, perquè més el del Màlaga sí que l'han renovat, no sé quin és el que surt aquí ara, tan petitó, no ho veig bé. Merda, no m'agrada tant ara aquí, el recordava més bo, tio. Ara el veig millorable, aquest blau no contrasta bé amb aquest groc, doncs aquí que el fan més fosc ja es veu una mica millor. Però tema marges, el redueixo està bé. El del Mallorca a mi em mola, equip de moda carrera. La corona aquí forma part de l'escut molt bé, no està enganxada. Vull dir, això d'aquí, és genial. Saps? Aquesta forma, queda molt bé, el groc i el vermell combinen perfectes aquí amb la corona i després aquest verd. Mallorca molt potencial, top. Jo hi estic molt d'acord, mira, crec que m'agrada més que el del Albacete i el del Llevant, i mira que m'agrada molt. Aquest d'aquí senzillet és una mica el mirall de la Blancaneu, no? Mirallet, s'assembla molt a aquell escut. El deixem a Chigrinsky, que no en tenim cap. Això és el Mirandés, i el del Mirandés també em cansa una miqueta. El del Numancia és millorable, evidentment. El de l'Almeria m'agrada molt, l'equip de moda carrera. El de l'Almeria m'agrada molt perquè, a més fa una cosa molt difícil, que és agafar el tio aquest de Mojácar i que quedi bé. Es pot millorar molt fàcil traient el puto marc aquest. No sé per què no han passat ja directament a deixar-ho només amb el daurat. Li treus la línia aquesta i potser la pujo i em compro la samarreta. Osasuna, el de tuit, és preciós. Però
Em mola bastant l'original a mi, ja. Crec que aquí el daurat sí que fa bé de marc connector. La corona tot en daurat amb el punt vermell no molesta, sempre podries treure el punt vermell i no passa res. Molt bé, vermell i blau, i el daurat que ho ajunta. Queda molt bé aquest, la veritat. El del Racing em mola bastant. Aquest és el del Racing de Ferrol, crec. És un Coutinho de manual. No em mola. En canvi, el del Celta, ja que l'hem dit, l'agafem. El del Celta m'agrada i em sembla equip de moda carrera. El del Celta és molt diferent, molt original i sempre me l'he mirat molt. El del Real Madrid. Em semblava un bon moment per fer una pausa i crear una mica de hype per aquí a YouTube perquè el vídeo va per llarg. En fi, a la Madrid... No ho diré. Això és un intent de sintonia final, like per la vergüenza ajena.